En l'exercici que s'anomena cooperació reguladora, es pretén harmonitzar els estàndards en matèria alimentària, mediambiental i en moltes altres qüestions en una negociació que, sens dubte, suposarà una rebaixa dels nostres estàndards de protecció. I per això ens oposem a la regulació cooperadora i ens oposem al Consell de Cooperació Reguladora, que a sobre tindrà control sobre lleis que faci el Parlament Europeu. No estem d'acord, ens hi oposem.